fet un recorregut per veure les espècies que hi ha a la finca, tot observant-les amb telescopi i prismàtics. I després els mamífers hem estudiat en diferents mètodes. Un que és la càmera de fototrampeig, per estudiar mamífers que passen per aquí. Es dispara amb el moviment, això. I després també hem fet un seguiment de micromamífers amb trampes Sherman, que serveixen per capturar i estudiar-los i després alliberar-los.